La bona vida. Mira, acabem d'encetar l'any i què fem cada gener? Tots el mateix. Fer-nos molts bons propòsits que solem abandonar als 15 dies, però per mi que no quede, vos he portat... Dieta i anglès. Sí, estudiar idiomes, especialment anglès. El llibre d'avui ens ajuda un poquet. Basat en el mètode del blog Millor English, el llibre que presentem avui és un recull d'experiències i anècdotes que ens ajudaran a corregir els errors més freqüents que cometem quan ens llancem a parlar anglès. Carles Rocafont i Salvador Masip ens donen nanolliçons, xicotetes càpsules d'informació que venen acompanyades d'una història en què se'ns mostra l'aplicació pràctica. I un avís, a veure, quan acabem de llegir aquest llibre ni estem preparats per aprovar un examen ni de sobte sabem parlar anglès, però el que sí que ens asseguren és que una s'haurem divertit i una altra trobarem coses que no estan en els manuals a l'ús. Un viatget per Londres i prou. Això també, però per anar a Londres donen consells molt pràctics. Els espanyols mai s'han pres en sèrio el tema dels idiomes i menys l'anglès, i no hi ha ningú que llegint llibres d'estes s'apodere de l'idioma. Els noruecs i els suecos te paguen a un immigrant 17 mesos de classe si estudies el seu idioma. Els 17 mesos, si saps l'idioma, te pots quedar. Si no saps, al carrer. Mira, este és un llibre que li hauria servit molt a Santiago Segura, que se n'ha anat a Hollywood a participar en una d'eixes d'estreillatades comèdies americanes.